hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La Unió Esportiva Rapitenca va patir la segona derrota de la temporada al camp de la Montañesa, on va perdre per 2-1 en la segona jornada de Lliga. Setmana avançals del Montsià al quart d'hora de joc, gràcies a un penal sobre Chico que ell mateix va poder transformar en gol. A la segona part, Chico i Airam van tenir l'oportunitat d'ampliar l'avantatge per a la Rapitenca i deixar la confrontació pràcticament vista per a sentència, però no ho van aconseguir. Després, la Montañesa va donar la volta al marcador amb dos gols consecutius de Suaibo, als minuts 57 i 69 de partit. Encara quedava temps per endavant i els ebrencs van tenir opcions d'empatar l'encontre, però no ho van fer i el partit va acabar amb victòria local.